Sortiran per aquí, eh? I aquest any, com a exclusivitat també, el 5... Francesc Moret! Fort aplaudiment! Doni bou! I ell no cal ni presentació, mira'l. Mira'l com hi va. Au, girant a la pedra, sí senyor. Aplaudiment a l'ou. De tots aquests pilors com Francesc Moret. Sí senyor, que m'heu ajudat i al final ho hem aconseguit. Sí senyor! Mira, aguantant la roda! Ué!